Doc? No diguis res. Doc? No vull saber com et dius. Doc, No vull sóc saber jo. d'on vens. Vinc No de la vull saber Catalunya res del de tu. futur I necessito que em ajudis amb Silenci, una cosa. calla! Silenci. Vaig a llegir els teus pensaments. A veure si funciona això, a veure... Vale. Vens de molt lluny. Sí, exacte. Calla, no vull saber res. Vens a preguntar-me si estic d'acord en fer la consulta. No! Calla. A veure... Donacions! Això mateix, vens a preguntar-me si vull fer alguna donació per acabar la Sagrada Família. Doc, vinc del futur. I Catalunya és independent, però el futbol és una merda. Perquè només juguem entre nosaltres i ens passem el fi de setmana ballant sardanes. Mare de Déu, senyor. Saps què significa tot això, noi? Que no cobraré la jubilació! Primer em van fotre les preferents i ara això! No, home, no, els Pujol van tornar tot el que van robar i ara estem forrats. Tant de merder. I al final van fer la consulta. Sí, i tant que la vam fer. Mira, t'ensenyaré una cosa, és el meu carnet d'identitat. Mira, fixa-t'hi què posa aquí. Nacionalitat catalana. País Catalunya. I a més et fan descompte al Mercadona, és una passada. Ah, sí, mira, fixa-t'hi. Mira aquesta foto. És la Sagrada Família. La vam acabar al cap de 2 anys. Mira, fixa-t'hi, està acabada. Ah, que és una passada. Ui, noi, no sé si creure't. Això sembla un muntatge fet amb el Photoshop, home, va. Et dic la veritat, per què no em creus? Molt bé, noi del futur, si és veritat. Tot el que dius, em sabràs dir quin és el futur president de la Generalitat, veritat? Joel Joan. Joel Joan? L'actor? Sí, home, i què més? I el ministre d'Afers Exteriors, en Miquel Calçada. I la Pilar Rola de Defensa. Me'n vaig amagar els papers de Salamanca abans que me'ls fotin.